millorar la potencialitat i les capacitats d'aquest aeroport. Aixina jo crec que les dades estan ahí damunt de la taula, la capacitat i el gran treball que s'està fent també per part del director de l'aeroport de Castelló. El que volem és que funcione, en això ens hem empenyat al màxim i per tant jo crec que això és el treball que hem de fer en aquests moments. La responsabilitat és que cada un tinga en un moment per les decisions que ha pres. Jo crec que ja se depuraran on se tinguin que depurar, però jo crec que el més important respecte de l'aeroport de Castelló és recuperar, bueno, no recuperar perquè mai ha sigut una infraestructura prestigiada, sinó prestigiar l'aeroport de Castelló. Jo crec que ahir s'estan fent uns esforços importantíssims que, a més, jo crec que la ciutadania està valorant.